Doncs estem a la trobada anual del Casal, edició 2019, per persones tant contractades com persones voluntàries, com persones en pràctiques, per tothom que participa del Casal, on reflexionem sobre totes les accions que estem fent i traiem conclusions per poder millorar aquestes accions. Aquest any la trobada anual ha volgut ser un espai on tots i totes compartim les bones pràctiques, experiències que fem al Casal. Són pràctiques que lideren els voluntaris acompanyats dels educadors i educadores del Casal. Bé, un altre tema que hem tractat avui és un projecte que hem fet sobre la governança democràtica al Casal, que el que hem fet és una diagnosi sobre com està la governança democràtica al Casal, entesa com possibilitat de participació dintre de totes les accions del Casal. I el projecte ha funcionat de manera que s'ha fet una diagnosi mitjançant un grup motor i després participació de molts voluntaris, determinar primer una foto i després unes mesures que podien millorar aquesta governança democràtica, i en la implementació d'aquestes mesures és amb el que estem, i pensem que d'aquesta forma els diferents col·lectius del Casal tindran una millor participació i una millor possibilitat de direcció dintre de l'associació del Casal.